Bé, el mercat nacional, l'any passat vam estar venent aproximadament un 30% de tota la producció. Per enguany s'estima que aquest mercat caurà i es quedarà entorn amb un 15-20% del total de la producció, i els principals països on van destinar les seves glamour, sobretot és el mercat moscovita, i també al mercat asiàtic, que estarem començant a exportar cap allà cap a finals d'aquesta setmana. Creiem que realment compensaran la devaluada situació econòmica que tenim en aquest moment als països propers a Espanya, incloït Espanya, lògicament, i estimem que aquest 35% que baixarà el consum el puguem contrarrestar amb tots els nous mercats que realment tenen un potencial de consum molt, molt important. És l'evolució comercial que tu té plantejada. Enguany, després de l'any passat de testejar, i enguany confirmar ja el mercat moscovita, el mercat rus, i enguany estem sortint ja al mercat asiàtic, el mercat xinès. La intenció és de fer algun tèster comercial i de producte a la zona d'Índia enguany, per sortir també l'any que ve l'expansió comercial cap als Emirats Àrabs, i acabaríem el nostre procés comercial d'expansió. Està previst arribar als Estats Units envers el d'aquí 3 anys, estaríem desembarcant als Mercats Units. Aquesta evolució lenta però paulatina dels mercats també ens donarà lloc a que si convé ampliar la nostra producció també de forma lenta i paulatina, ja que el cirerer és un arbre que tarda 3 anys en començar a produir. Llavors, si anem veient que aquesta evolució del mercat és favorable, tindrem temps d'anar incorporant noves plantacions per poder fer l'abast als mercats.